de pressupost destinat a polítiques d'habitatge, que la realitat és que a Espanya i Catalunya les xifres ens situen molt per sota de les mitjanes europees. I, a més, això, de forma acumulada en el temps, fa que els recursos que disposem ara siguin limitats. Tenim un parc de lloguer social que està per sota del 2% del total d'habitatges principals, i això és molt, molt, molt baix, molt baix. Només recordar que França és el 17, el Regne Unit, Àustria el 24, Holanda el 30, però fins i tot en el context del sud d'Europa hi ha altres països que tenen més que nosaltres, 5%, 4 i pico, 5, 6, Malta, Itàlia. El que ha passat al final, amb les retallades dels pressupostos destinats a polítiques d'habitatge, bàsicament que venien dels fons estatals de Madrid, el que ha passat al final és que l'habitatge de protecció oficial ha gairebé desaparegut de l'oferta, sigui de compra-venda o sigui de lloguer. Per tant, diguem, estem pivotant un debat que té un problema estructural previ, que és els recursos que podem disposar. No? Està molt bé que regulem, està molt bé que planifiquem, està molt bé que no siguem, però si no hi posem diners, sense diners no hi ha. I ja que ens comparem amb Europa, doncs, la mitjana dels últims anys és del 0,1 del PIB a Espanya, la mitjana europea és del 0,6-0,7 i alguns països passen de l'1. Mentre tinguem els pressupostos que tenim, difícilment tindrem unes polítiques importants. Tot això que genera, i ho ha dit el Jaume i jo subscric, una inseguretat absoluta amb la tinença. I aquest és la clau de la disfunció social de l'habitatge. Fórmules màgiques ni dreceres, cal actuar en tots els fronts. Però més enllà d'això, o sigui, tenim tendència a plantejar les polítiques d'habitatge com aïllades d'elles mateixes. Les polítiques d'habitatge, si no hi ha política urbanística, no existeixen. Perquè tota la gestió del sòl, el preu del sòl, la intervenció en el sòl, la planificació del sòl, és prèvia amb tota la construcció, no amb la rehabilitació, que a vegades també. Sense polítiques econòmiques no hi ha habitatge, perquè es necessiten pressupostos, perquè es necessiten llocs de treball i perquè moltes vegades els grans problemes d'habitatge venen derivats d'uns problemes socials anteriors de manca de formació, de treball, de no sé què, de no sé quantos. Sense mobilitat no hi ha polítiques d'habitatge, perquè, de fet, la descompensació entre oferta i demanda té molt que veure amb la localització, i la localització té molt que veure on s'ubiquen els serveis i on s'ubiquen els llocs de treball. I aquí aprofito la reflexió per dir que la Covid ens ha obert una porta de descentralització, perquè resulta que hem trobat qualitat de vida en alguns entorns en què no hi eren. Altra cosa és si hi ha llocs de treball o si podem treballar online, no? Etcètera. Els aspectes mediambientals, doncs, la construcció en general representa el 40%, el 40% de producció de CO2, i no diguem en relació de consums directes i tal. Bé, doncs, primera consideració general, polítiques transversals.